l'Aleix, l'Albert i jo, al Turó de l'Home, pel novembre de 1980. I això al Montseny, aquesta setmana. Doncs ja hem arribat, ara som a Collformic, ja ho veuen aquí a darrere, 1.145 metres, i ara anem a enfocar la vall de la Tordera. I observant la vall ens trobem a un primer excursionista, ben matiner. Ignasi, veig que vas carregat, bé, vas equipat, portes doncs, les eines i el calçat i la indumentària necessària, no pas com jo, que vaig amb bambes. Ignasi, tu puges sovint al Montseny, al Matagalls en concret? Sí, ara ja feia 3 anys que no ho feia, però trobo a faltar Matagalls Montserrat, que l'havia fet bastantes vegades. I avui, com és un dia de festa, aprofito, faig una pujada, faré un tomb per aquí dalt i... Molt bé. Hem entrat a dins del bosc, d'alzines i roures. Abans ja veiem allà al fons ja les clarianes que ens deixaran ja el cel obert i amb unes vistes magnífiques. I aquesta és la vista que trobem ja a uns 1.300 metres d'alçada aproximadament. Aquí veiem tot el que és el Pla de la Calma i aquí ja veiem doncs, tot el que és la Plana de Vic, la comarca d'Osona. Avui som 24 de setembre, situació anticiclònica, i a la primera inversió freda, temperatura sota zero, vent, neu i gel, tornem a estar aquí. I així que ho pararem. Fins ara. Camí del Matagalls ens trobem a la Raquel i la Mireia. Hola Raquel, hola Mireia. Us heu trobat alguna vegada algun fenomen meteorològic o...? Jo però ja fa bastants anys, jo amb els meus pares que anaven caminant aquí cap a Sant Segimon i res, es va tapar tot i vam començar a caure una tempesta de llamps res, és que ens queien allà mateix i bueno, hem de ficar a córrer i corrent cap al cotxe perquè no fa gaire gràcia. Sí, a l'hivern l'haveu fet, al Matagalls? Sí, aquest any també, quan va nevar tant, vam pujar i, hòstia, era un maco. Sí? Doncs escolteu, no us entretinc més, que encara us queda un trosset. Moltes gràcies, que us vagi molt bé. Adéu-siau. En Joan Pallejà. Hola, Joan. Hola. Bon dia. Escolta'm, veig que vas força equipat, per tant, no ho sé, però jo diria que efectivament no és la primera vegada que fas un cim o una muntanyeta, oi? No, fa temps que vaig per la muntanya, sí, fent cims i fent colls i, bueno, i gaudint i disfrutant de la muntanya, sí. I avui, que és 24 de setembre, fas el Matagalls per entrenar-te perquè demà... Sí, demà me'n vaig al Canigó amb un company a fer el cim del Canigó, que no l'he fet mai i ens fa gràcia. I ara, escoltin. El so del silenci de l'alta muntanya. Bé, de fet, es percep algun escallot d'alguna vaqueta que hi ha per aquí a darrere. En fi, ja ho veuen, màniga curta, suant, temperatures altes, res de l'altre món. Això continuarà. Hi ha canvis a la vista. Anem a la previsió. Doncs sí que hi ha canvis de temps, i una mica més importants del que en un principi preveiem, del que dèiem, insinuàvem més o menys des d'allà dalt, des del Matagalls. Però anem a pams. De moment, avui, un dia de calor, de xafogor intensa, la ciutat de Barcelona aquest matí amb boirines, amb boires, amb molt mala visibilitat i amb molta xafogor, amb una mínima de 22 graus llargs al centre de la ciutat, i avui a Lleida han arribat als 34 graus, igual que a Balaguer, 32 graus a Manresa, Déu-n'hi-do. Demà passarà el mateix, calor i xafogor intensa, però dissabte no. Va, anem a veure els mapes. Vegin el previst per demà, divendres, pertorbació profunda amb una notable bossa freda molt a prop de la península Ibèrica. Anem a fer aquesta ampliació i observin com la península Ibèrica estarà dins del seu radiació la meitat oest, mentre que la meitat est estarem encara amb aquesta massa d'aire càlida a tots els nivells, calor i xafogor. Compte amb aquests vents del sud-oest, àbrigos i llovedores, que diuen que fan ploure molt en aquesta zona. Ara ho veurem. Mirin com el mapa de temperatures prevista per demà és realment curiós. Tota la meitat oest de la península Ibèrica amb un ambient fresc i plujós, la meitat est, de color vermell, tomàquet gairebé, doncs de temperatures de 20, 22, 23 graus a 1.500 metres d'alçada. Per tant, demà, calor, xafogor intensa, l'últim dia. Però atenció al següent mapa, és el mapa de precipitacions. Mirin, taques liles gairebé a tot el que és sud de Galícia, Portugal i posteriorment Golf de Cádiz. Passaran de la sequera a l'aiguat. I és que en aquesta zona es preveuen tempestes puntualment molt fortes. Demà, a la resta, encara no. Anem a veure el mapa previst per dissabte. Veiem la bossa d'aire fred a Galícia, la pertorbació aquí
i ja embolcallant tota la península Ibèrica. Per tant, dissabte s'inestabilitza també el temps aquí, a Catalunya, amb núvols, clarianes, i a partir de la tarda vespre, ruixats i tempestes al Pirineu, i la nit de dissabte a diumenge podran afectar diverses zones de Catalunya. No són pluges generals, pluges inconexes, però vaja, remullarem algun lloc. I les temperatures normalitzant-se, baixen notablement. Anem a veure ja el mapa de precipitacions. Vegin com apareixen taques, això és per la nit, vespre nit de dissabte a diumenge i primeres hores de diumenge, però ràpidament què passarà diumenge? Que la pertorbació ens enviarà vent de ponent sobretot al centre de Catalunya, comarques de Barcelona i de Tarragona. Curiosament, aquest vent de ponent podria fer enfilar les temperatures, mentre que la resta del país baixarien notablement. En contrapartida, ja veuen que aquesta vegada la situació és una miqueta complexa, per la tarda, amb la formació d'aquesta petita baixa, podria haver ruixats i alguna tempesta al Pirineu, comarques de Girona i de Barcelona. No ho veiem massa clar, no sabem si moltes o poques, però vaja, llavors sí que la temperatura baixaria en picat allà on descarregui. Anem a fer un abans de previsió de cara a dimecres. Estarem en terra de ningú i no ho tenim massa clar. Pertorbacions apuntant cap a nosaltres, una altra massa d'aire fred a l'Europa Oriental i aquesta dorsal anticiclònica a la Mediterrània que alguns models diuen que no hi serà. Haurem d'esperar perquè no ho tenim massa clar. De moment canvia temps a partir de demà a la nit, sobretot ja de cara al dissabte al matí, i adeu-siau aquesta xafogó. I acabem amb les vostres imatges, anem a fruir-les, anem a gaudir-les, i tot això acompanyat de la música del nostre amic Sergei Prokofiev. El recorden? Segur que sí. Anem a escoltar la marxa, Opus 99, a gaudir-la, doncs. I tot això, doncs res, esperant aquests canvis de temps que ja estan trucant a la porta. Res més, fins dijous vinent, i ja ho saben, tota la meteo a pico.cat.